Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. D'acord, anem a desgranar tot això pas a pas perquè la immersió a fons d'avui és fascinant, saps? L'astronomia sempre ens ha ensenyat a mirar el cel nocturn com si fos, bé, com un mapa perfectament ordenat. Clar, un sistema previsible. Exacte. Esperem veure les constel·lacions ben traçades, potser l'òrbita d'algun satèl·lit artificial o, amb una mica de sort, un meteorit creuant l'horitzó. Vull dir, és profundament reconfortant pensar que allà dalt hi ha un univers majestuós. Sí, i totalment separat de nosaltres. Això mateix. Funciona com un rellotge mecànic impecable i ens dona aquesta sensació falsa que les coses estan sota control. És una visió extremadament tranquil·litzadora per a la nostra ment racional, Ens agrada molt tenir l'univers ben categoritzat, ben empaquetat i, sobretot, a una distància molt segura de la nostra pròpia inestabilitat. Però, clar, de vegades aquesta lent telescòpica es trenca, per dir-ho així, i de sobte, quan mirem cap amunt, ja no estem veient el buit de l'espai exterior. Llavors, què estem veient exactament? Doncs, i si en realitat estiguéssim mirant un mirall fosc i gegantí que ens retorna la mirada? Aquí és on volia arribar avui. Ens endinsem en un d'aquells misteris que fa dècades que capfiquen a la humanitat, però des d'un angle que potser poca gent s'havia plantejat. No parlarem de marcians. Gens ni mica de marcians, no. Ni de conspiracions governamentals amagant tecnologia alienígena, no. Parlarem de nosaltres, de la ment humana. I ens guiarem per l'obra d'un dels grans exploradors de la psique, Carl Gustav Jung, i en concret un text increïble que va publicar l'any 1958, titulat Sobre coses que es veuen al cel. I és un llibre que va sorprendre moltíssima gent a la seva època. Vull dir, a Jung no li interessava gens ni mica entrar en el típic debat de si hi havia un tros de metall extraterrestre estavellat en algun desert. No era aquest el seu camp, clar. Exacte. Ell aborda tota la qüestió dels somnis purament des de la lent de la psicologia analítica i l'estudi dels fenòmens de masses. El que ell investiga és per què precisament en aquell moment històric milers de persones arreu del món van començar a projectar aquestes imatges tan concretes cap al cel? La paraula clau aquí és projectar, oi? I tant. Per a ell, el fenomen ovni no era un problema astronòmic, en absolut. Era un símptoma psicològic profund d'una societat completament angoixada. Bé, anem a pams, perquè per entendre com arribem a veure objectes estranys volants, primer hem de situar el context històric i emocional. Estem parlant de finals de la Segona Guerra Mundial i principis de la Guerra Freda. Sí, l'època dels famosos Foo Fighters. Exacte, aquelles boles de llum que perseguien els bombarders o els misteriosos projectils que la gent veia sobre els cels de Suècia. Tot això no sorgeix del no-res. Llavors, quin és el detonant psicològic que fa que algú miri el cel i de cop i volta hi vegi una nau? Doncs Jung utilitza un concepte molt precís per explicar-lo. Ell en diu el rumor visionari. Rumor visionari. Sí, i és fonamental entendre com es diferencia d'un rumor normal i corrent. Un rumor quotidià s'alimenta simplement de la curiositat o bé de la xafarderia. Però un rumor visionari neix quan hi ha una emoció col·lectiva extraordinària. Una tensió insuportable, potser. Exactament. L'angoixa és tan i tan gran que no es pot quedar només en paraules. Es manifesta visualment, es veu físicament. Jung ho compara molt amb els miracles històrics com, per exemple, les visions col·lectives de Fàtima. Ah, clar. O aquells soldats a les trinxeres de la Primera Guerra Mundial que juraven i perjuraven veure sants cavalcant al camp de batalla. Quan la pressió de l'entorn és extrema, l'inconscient pren el control. I Déu-n'hi-do, quina pressió! L'angoixa en aquells anys era aterridora. Pensem-hi, venim de la devastació total d'una guerra mundial, s'ha llançat la bomba atòmica per primer cop, el món està partit en dos blocs que amenacen amb aniquilar-se mútuament. I a sobre comença a parlar-se molt de la sobrepoblació mundial. Sí, és a dir, la sensació real de fi del món era palpable cada dia en obrir el diari.
I, a veure, jo puc entendre perfectament aquesta tensió, però de patir tensió a començar a veure naus espacials al cel hi ha un salt gegantí. Com funciona exactament aquest mecanisme a la nostra ment? El que és fascinant aquí és que funciona a través del mecanisme de la projecció. Mira, quan la nostra consciència s'enfronta a un perill que literalment la supera, un perill per al qual no hi ha una solució aparent aquí a la Terra, Com una guerra nuclear. exacte, llavors l'inconscient necessita alliberar aquesta pressió d'alguna manera. I què fa? Doncs recorre a projectar cap a l'exterior tot allò que no pot gestionar a l'interior. Llança literalment els seus anhels de salvació i els seus terrors més profuns cap en fora perquè es manifestin com a senyals al cel. Em fascina aquesta idea. És com si la humanitat estigués col·lectivament ficada en una olla a pressió i com que som incapaços de trobar una vàlvula d'escapament a la Terra, projectem tota la nostra esperança i la nostra por cap a l'espai exterior. És una analogia boníssima, de debò. El cel infinit és el llenç perfecte per fer això. A més, Jung hi afregeix una altra capa de complexitat a tot això i parla dels grans cicles temporals. Ah, sí, això em va sobtar quan hi llegia. Oi que sí? Ell esmenta que aquests episodis històrics de visió col·lectiva solen coincidir amb el final del que s'anomena un mes platònic. Un mes platònic. Sí, que en el fons és una transició astrològica important. En aquest cas concret, el pas de l'era de peixos a l'era d'Aquari. Espera un moment. Astrologia. Vull dir, Jung era un psicoanalista superrigorós. Per què es posa de cop a parlar de l'era d'Aquari? No, clar, i entenc la sorpresa. Què hi té a veure això amb la psicologia analítica? A veure, no lo aborda des de la perspectiva de l'horòscop del diari, Ell en parla des del punt de vista dels arquetipes i els grans mites que guien la humanitat. Un mes platònic dura més de 2.000 anys. I durant l'era de peixos, doncs la humanitat es va guiar per uns símbols religiosos i espirituals molt concrets. D'acord? Quan aquesta era astrològica s'acaba, a nivell simbòlic, aquests símbols perden la seva força, perden el seu poder per donar-nos un sentit a la vida. I això crea un buit. Exacte. Un buit de sentit immens que genera una inquietud global. La humanitat sent, potser de forma inconscient, que l'antic món s'enfonsa, però que el nou encara no ha nascut. I això és el terreny perfecte per a un estrès psíquic massiu. Vale. Entès. És un buit espiritual que demana a crits ser romplet. Però em sorgeix un dubte important aquí. Això vol dir que tots els militars americans, els aviadors experts, els operadors de radar, simplement estaven al·lucinant per l'estrès de la Guerra Freda? Perquè ells reportaven objectes metàl·lics reals a les pantalles? Clar, i aquesta és potser la part més audaç o més controversia de tota la seva teoria. Aquí ell introdueix el concepte de sincronicitat. Buf, la famosa sincronicitat de Jung. Exacte. Jung defineix la sincronicitat com aquells fenòmens acausals on el teu estat psíquic intern i un fenomen físic exterior coincideixen d'una manera que té un significat profund, tot i no tenir una causa i efecte tradicionals. D'acord, però necessitarem baixar això una mica a la Terra. Què significa un fenomen acausal a la pràctica? Mira, pensa-ho així. T'ha passat mai que estàs pensant intensament en un vell amic que fa anys que no veus i, literalment, en aquell mateix segon reps un missatge seu al mòbil? Sí, i tant. Doncs no hi ha cap causa física allà. El teu pensament no ha viatjat per l'aire per fer que el seu dit teclegi el missatge. Però els dos esdeveniments, el pensament i el missatge, estan connectats pel seu significat compartit. Jung ve a suggerir que, a vegades, el nostre estat de terror col·lectiu intern és tan massiu que pot arribar a sincronitzar-se amb anomalies atmosfèriques reals o ecos de radar. Uau! No vol dir que necessàriament hi hagi una nau de metall fabricada per alienígenes allà dalt, sinó que la psique i la matèria física, literalment la ment i el cel, es troben en un punt de tensió màximo. Déu-n'hi-do, quina idea més potent. Això ens porta directament a una altra gran pregunta, creio. Si assumim que la nostra angoixa s'està projectant al cel de nit, per què precisament prenen la forma de plats voladors? Molt bona pregunta. Vull dir, per què cigars metàl·lics o esferes lluminoses? Si diem que el cel és un llancer en blanc on podem projectar qualsevol cosa, per què no projectem, un drac llançant foc o un ull gegant que ens vigila?
Per què aquesta forma tan hiperespecífica? Doncs aquí és on la genialitat de Jung brilla de debò. Ell es posa a analitzar les formes més reportades dels ovnis. El disc, l'esfera brillant, la forma de l'antilla, i de seguida ho identifica clarament com un mandala. Un mandala, clar. Sí, el mandala és un símbol antiquíssim, present des de fa mil·lennis a l'Índia, al Tibet i a pràcticament totes les cultures indígenes del món. És la imatge universal de la totalitat geomètrica. O sigui, el cercle perfecte. Exacte, el cercle. Aquest arquetip del mandala serveix precisament com a element ordenador. Sorgeix del fons de la nostra ment quan a fora, al món real, hi ha el caos més absolut. L'inconscient produeix aquest cercle perfecte per intentar equilibrar-nos. Representa allò que en psicologia es diu el si mateix, la totalitat de l'ànima conscient i inconscient. És preciós vist així. I en els segles passats, quan la gent tenia aquesta visió de totalitat geomètrica descendint dels cels, l'associava directament amb el món diví. Per a ells, eren visions d'àngels o de déus omnipotents, o fins i tot el famós carro de foc del profeta Ezequiel a la Bíblia. I espera, aturem-nos aquí un segon, perquè aquí és on la cosa es posa realment interessant. M'acabo d'adonar que literalment hem canviat el vocabulari, però estem tenint exactament la mateixa experiència humana primordial. Absolutament. Els omnipotents i els àngels per naus intergalàctiques pilotades per éssers superavançats. I ho hem fet només perquè ara ens sentim massa intel·ligents, massa científics per creure en la religió clàssica. Ho has clavat. Aquesta és la concessió tecnològica de la modernitat de la qual parla Jung. La nostra consciència moderna, racionalista i il·lustrada regeixaria immediatament qualsevol intervenció celestial mística. Clar, fi un pilot de la Guerra Freda truca per ràdio i diu que veu un àngel de foc, el tanquen en un psiquiàtric al moment. Exacte, i per la llicència de vol. Per tant, l'arquetip diví s'ha de disfressar obligatòriament d'aparell tecnològic sofisticat per evitar el rebuig frontal del nostre intel·lecte modern. El nostre inconscient sap que només ens empassem la tecnologia, així que ens serveix la salvació en forma de plat de metal. És fascinant. I a més, hi ha aquí altre detall analític sobre la forma, relacionat amb l'astronomia. Sí, i és un detall de context històric brutal. La forma lenticular, de llentia o disc, podria ser també una influència directa dels descobriments astronòmics d'aquella dècada sobre la forma real de les galàxies. Com la Via Làctia o Andròmeda. Això mateix. Així, l'inconscient més profund, antic i mític, es combina perfectament amb els nous coneixements de la consciència racional. És una obra mestra de la psique. A més, no oblidem com es mouen aquests subjectes, segons els testimonis. Tenen un vol irregular. Sí, com que fan zig-zag, no? Que s'aturen de cop i arrenquen. Exacte. I Jung compara aquest moment de zig-zag, on exploren i s'aturen sense la inèrcia d'un avió de passatgers, amb el vol d'un insecte, una mosca o una abella explorant l'entorn. Representen alguna cosa purament instintiva. Bé, d'acord. Hem parlat de la gent desperta mirant al cel, però si tot això és un fenomen psíquic tan arrelat, per confirmar aquesta teoria s'hauria d'observar com es manifesta quan la nostra consciència racional i el nostre intel·lecte estan completament apagats. Vull dir, en els somnis. Allà l'inconscient té via lliure. I vaja si la té. Jung analitza els somnis d'una manera brillant per provar-ho. Ens presenta, per exemple, els dos primers somnis d'una dona culta de París que, per cert, no tenia cap interès previ en els somnis. Ah, no. Això encara ho fa més rellevant. Exacte. En el seu primer somni, aquesta dona es troba al carrer durant una alarma aèria militar. Tothom té por, s'amaguen als refugis i de cop i volta veu al cel una esfera metàl·lica, però en forma de gota, com una gota d'aigua de metall. Com mercuri líquid o alguna cosa així. Tal qual. I com a bon estudiós de l'alquímia, que era Jung, ell identifica aquesta gota ràpidament com el que els alquimistes anomenaven l'aigua permanens. L'aigua eterna. Exacte. Era l'espírit de Mercuri, una substància màgica que tant et podia salvar i guarir com et podia destruir completament. És l'essència divina, però la cosa no acaba aquí. En el segon somni d'aquesta dona, l'ovni ja no és una gota, sinó que pren la forma d'un cilindre gegant, un cigar. Un cigar metàl·lic. Sí, i aquest cigar s'apropa a ella i la mira.
Literalment la mira fixament amb un sol ull que és meitat blau fosc i meitat blanc pur. Uf, quin ensurt. I què passa llavors? Doncs que aquesta mirada la brusa. El somni acaba amb la dona amb la cara completament cremada per l'ovni. Ostres! Jung fa una connexió directa aquí amb la tradició bíblica. Quan Moisès baixa del Sinaí després de veure a Déu, la seva cara brillava o cremava. L'experiència divina directa o l'autoconeixement absolut sempre té un efecte abrossador sobre l'ego humà. No surts indemne de trobar-te amb la teva veritat total. Em fascina aquesta interpretació. Però a veure, deixa'm fer d'advocat del diable un moment perquè crec que molta gent ho podria pensar. Un ovni allargat en forma de cilindre o de cigar que baixa del cel. Jo li explico aquest somni a la psicoanàlisi clàssica, a un bon deixeble de Freud, i riem per no plorar, oi? Totalment. Un freudià t'aturaria immediatament. Clar. Et dirien, escolta, aquest cigar volador no és res més que un desig sexual reprimit, un fal·lus baixant del cel i llestos. Vull dir, per què Jung fuig d'això i ho lliga en la divinitat o la totalitat? És una crítica profundíssima que fa Jung a la seva pròpia disciplina. Reduir tota visió, tot somni transcendent, a una simple qüestió de sexualitat, com feia Freud, o a un desig de poder, com feia Adler, és ignorar completament la grandesa i la profunditat de l'experiència espiritual humana. Clara, és fer-ho molt petit. Això mateix. Per a Jung, aquest impuls cap a la totalitat, cap a entendre'ns a nosaltres mateixos i trobar un sentit, és un instint legítim i genuí de l'ànima humana. És un instint tan real i important com ho poden ser la gana o la necessitat de reproduir-se. I alerta, ell avisa que si ho reduïm tot només al plano sexual bàsic, estem literalment castrant el significat psíquic complet de la persona. Estem amputant una part d'allò que ens fa humans. Exactament això. I crec que aquesta necessitat de comprendre l'ànima queda molt clara en aquell tercer somni que s'esmenta, el que jo en dic el de l'aranya voladora. Oh, aquell és espectacular. És molt fort. Un somiador veu una màquina al cel, una espècie d'aranya metàl·lica amb uns ulls negres grandiosos. Però el que fa la màquina és el que trenca els esquemes. La màquina emet una pregària i demana explícitament ser conduïda cap a baix primer i només després ser elevada cap amunt. Una màquina pregant per baixar, clar. Quina imatge. És que pensem-ho, està demanant exactament el contrari del que tots suposem que és l'ascensió mística, que sol ser volar directes cap al cel, lluny d'aquí. Ens podries explicar què significa aquesta necessitat d'aterrar, de baixar primer abans de pujar? És un avís majestuós de l'inconscient i aquell simbolisme animal de l'aranya és la clau. L'aranya, biològicament, està dominada per instints ganglionars, no per un gran cervell complex. Per a Jung, això simbolitza directament el nostre sistema nerviós simpàtic. O sigui, les funcions corporals instintives, no? Exacte. Aquells continguts actius del nostre cos i la nostra psique que són profundament incompresos per l'intel·lecte pur. El somni ens està cridant l'atenció i ens diu «Compte, l'ego modern està allà dalt, flotant en la raó i la ciència, però s'ha d'aterrar primer. Has de connectar amb la terra i amb el teu instint biològic abans de pretendre elevar-te espiritualment a cap lloc superior». Em posa la pell de gallina. I clar, això lliga a la perfecció amb el quart somni. El somni del final del món, l'apocalipsi de l'astròleg. Sí, expliquem-lo un moment perquè és esfereïdor. El somiador veu un segon sol, una estrella estranya, que de cop es converteix en una esfera nítida i comença a apropar-se perillosament a la Terra. A l'ara hi ha milers d'esferes petites caient com si fos un bombardeig de la Segona Guerra Mundial. I hi ha pànic, clar. Somni. Mentre passa tot aquest caos còsmic immens, hi ha una noia jove, al somni, que està simplement asseguda a la seva taula, teclejant o treballant, completament aliena al final del món. I llavors pronuncia, amb veu alta i molt neutra, 8 paraules on li diu al somiador la data exacta de la seva futura mort, que serà un 11 de novembre. És un somni realment pertorbador, sí. Però amaga una veritat crua sobre qui som. Amb aquest somni ens adonem que som una societat molt hàbil per a la ciència, extremadament eficient en la raó i la logística, com la noia treballant. Fent les seves tasques allent al cosmos? Exacte. Però per què nosaltres, els humans del segle XX, o del segle XXI, de fet, necessitem aquestes visions apocalíptiques més que mai?
Això ens porta de ple a avaluar el cost real de la vida moderna. Jung diagnostica el que ell considera el gran mal modern. I quin seria aquest mal? La dissociació del nostre sentit instintiu a favor d'un intel·lectualisme que, en el fons, està buit. Hem creat un enfocament purament estadístic, absolutament materialista, que s'oblida sistemàticament de l'ànima humana. Això porta una unilateralitat destructiva per la nostra consciència. Som tot raó i cap instint. Estem coixos, vaja. I la paradoxa del ermità que s'esmenta a les fonts ajuda a veure-ho claríssim. M'encanta aquesta analogia. Sí, és molt il·lustrativa. Ens diu que així com un ermita, d'aquests que se'n van al desert i dejunen físicament durant dies. Clar, com que el seu cos està mancat de menjar, el seu cervell comença a experimentar al·lucinacions i visions per compensar aquesta falta física, oi? Així és. La ment compensa. Doncs bé, nosaltres, l'ésser humà modern, en les nostres ciutats, fem exactament el mateix, però a l'inversa. Nosaltres dejunem espiritualment. Molt bé vist, sí? Com que hem decidit menysprear tot l'aspecte metafísic de la vida, tot allò que no es pot mesurar en un laboratori, patim una greu fam de l'ànima. I com que ens estem morint de gana per dents, què fa l'inconscient? Intenta alimentar-nos desesperadament projectant aquestes imatges lluminoses i fascinants cap als cels, com les ovnis o les naus extraterrestres. És una forma de supervivència psicològica d'emergència. I això, de fet, ens porta a un altre conflicte modern brutal, que és l'absència de lideratge interior autèntic, l'absència d'ètica. Avui en dia tenim tantes regles codificades, tantes lleis i manuals de com fer les coses. Que pensem que som ètics simplement per obeir. Exacte, però hem oblidat completament que és l'ethos veritable. L'autèntica ètica, segons Jung, requereix enfrontar-se cara a cara amb el teu propi inconscient, amb les teves pors més fosques. Requereix prendre decisions ètiques lliures que sovint són increïblement doloroses. No es tracta només de seguir el manual de normes de la societat. T'escolto i de bo em ve al cap un sentiment d'empatia enorme. Quin cansament més absolut deu sentir l'ésser humà modern en el fons, oi? I quanta soledat. I tanta soledat, sobretot quan ignorem completament que l'inconscient fins i tot existeix. Nosaltres anem per la vida convençuts que som els amos i senyors de les nostres accions, que tenim el control total i absolut del volant. Però la realitat, tal com escriu Jung, és que no som pas els propietaris exclusius de la nostra casa i hi ha llogaters al soterrani que no hem vist mai. I això planteja una qüestió moral importantíssima, perquè podríem pensar, si hi ha forces inconscients que m'empenyen, jo no en tinc la culpa, no. És la sortida fàcil. Però Jung ens avisa que ignorar els aspectes foscos del nostre inconscient, el que ell anomena l'ombra, no és cap justificació vàlida. Escoltar o fer cas omís a l'inconscient té conseqüències greus. De fet, segons ell, l'ignorància sistemàtica en qüestions de la pròpia psique és pràcticament un pecat greu, perquè la natura, vulguis o no, sempre es venja despiadadament de la nostra manca de consciència. El que reprimeixes per dins acabarà explotant per fora. Buf! Llavors, arribats a aquest punt, mirem de connectar tots aquests filos històrics i psicològics amb nosaltres, avui en dia. Què significa tot això per a qui ens escolta o per a nosaltres mateixos ara mateix? Doncs que aquesta exploració junguiana ens ha d'ajudar a comprendre alguna cosa vital. Moltes vegades, quan sentim que el món exterior perd tot el seu sentit, que es torna fragmentat o que ens resulta profundament amenaçador, en realitat estem patint les conseqüències directes d'un divorci intern. Ens hem divorciat dels nostres propis instints, de la nostra pròpia necessitat d'espiritualitat i significat. És a dir, que els nostres ovnis personals es manifesten d'altres maneres avui en dia. Potser com obsessions sobtades per un tema, o somnis molt angoixants freqüents, o fins i tot aquesta necessitat constant de buscar fenòmens extrems a internet per simplement sentir alguna cosa, oi? Absolutament. L'exterior reflecta l'esqueda interior. Doncs el resum final vendria a ser que el cel, literalment i metafòricament, només ens està retornant l'esguard de la nostra pròpia ment fragmentada, que està demanant a crits una reintegració. I això em porta a voler llançar una reflexió final avui, per deixar-la surant, perquè cadascú la rumiï més tard.
A veure, digues. Si el pànic terrorífic a la bomba nuclear i a la Guerra Freda va projectar aquelles naus espacials als cels dels anys 50 com a suposats salvadors tecnològics, doncs pensem ara mateix. Quins rumors visionaris o quins mandales moderns està fabricant ara mateix, avui, el nostre inconscient col·lectiu? Com estem lidant internament amb el vertigen, de la intel·ligència artificial o la hiperconnexió i la desconnexió digital simultània? Ens estem potser creant noves deïtats amagades dins dels servidors al núvol? És una reflexió increïblement pertinent, sí senyor. Podria ser. Us deixem amb aquesta inquietant pregunta sense resposta. Moltes gràcies per acompanyar-nos en l'anàlisi profunda d'avui i fins a la pròxima immersió. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.